Altres. I us volia dir una cosa, perquè és que us hauríeu de veure, però és que em confirmen que hem tornat a omplir el carrer Marina dos anys després, des d'aquí, a tocar de mar, fins la Sagrada Família. Per tant, gràcies. Persones que ens interpretaran una cançó que de veritat que és preciosa, a mi em posa la pell de gallina. Són la Núria Graham i el Roger Mas, que ens interpretaran Jordi. És una cançó, si no l'heu escoltat, reivindicativa i també és plena de significat per aquests moments que estem vivint. Un fort aplaudiment per la Núria Graham i el Roger Mas. Thank you.